Dir-vos també que, malgrat aquest principi de prudència que reiterarem, fins que no coneguem els resultats definitius, nosaltres ja hem emplaçat les formacions Junts pel Sí, a Catalunya Sí que es Pot, però també a actors polítics i socials, a trobar-nos per parlar en el decurs d'aquesta setmana. En el decurs d'aquesta setmana nosaltres també obrirem tot un procés intern de trobades, de debats, d'assemblees, perquè les 10 diputades no faran perdre l'essència del projecte, que continua sent assembleària, i per tant doncs, donarem el tret de sortida a tot un espai intern de debat i de presa de decisions. I per nosaltres aquest és el nostre punt principal, desobediència i pla de xoc, perquè entenem que si nosaltres som independentistes ho som perquè la vida del nostre poble, de la nostra gent, sigui una vida digna. Així que aquest és el punt fonamental que posem per davant abans de que es constitueixi qualsevol govern i abans de que s'encetin les converses que siguin pertinents. També hem dit que la garantia de defensa de la República Catalana serà la seva gent i que entenem que qui pugui presidir el proper govern que es constitueixi ha de ser una persona a qui no se la identifiqui amb les retallades i les privatitzacions. Això avui tampoc ha canviat respecte fa una setmana. Estem convençudes que és fer un flac favor a tot el camí que s'obre a partir d'avui. Doncs nosaltres encara no podem valorar una cosa absolutament complexa com la que tu proposes i que és, òbviament, l'objectiu final de tot aquest procés polític. Una desconnexió política total de l'Estat espanyol per crear una connexió política amb la sobirania catalana, és a dir, fundar la República.